les persones grans que us va tocar viure aquesta tragèdia no l'heu poguda oblidar mai, com tampoc heu pogut oblidar els éssers estimats que l'aigua se'n van portar. L'aigua, tan necessària per a la vida, és també un poderós agent de mort. Té aquesta ambivalència. L'aigua ens dona la salut, la higiene, la vida, però també l'aigua és un agent i un símbol de la mort. Ja les cultures antigues veien el mar com el lloc on habitaven les forces del mal, el regne de les tenebres. D'aquí el temor i el respecte que inspirava. Nosaltres hem dominat moltes branques de la ciència i de la tècnica i hem aconseguit grans avenços. Però una de les coses que no dominem és el temps. Caracteritza els Rosales és que tots us coneixeu, tots sou una gran família. I la nit del 25 de setembre de 1962, tots vareu obrir les portes de casa vostra en aquells que se'n van quedar sense. I el temps que va ser necessari no va durar dos dies. I tots, com heu explicat, vau posar el vostre gra de sorra a la posterior reconstrucció del barri. Fa 50 anys va ser una nit tràgica. El dia 25 de setembre de 1962, al caure la nit, entre llampecs, trons i una forta cortina d'aigua, la Riera de les Arenes es va convertir en un monstre imparable, que anà creixent i creixent, deixant fatídiques conseqüències en les poblacions veïnes de Terrassa, Rubí i Les Fonts. El dolor s'escampà i fins a arribar al nostre barri, al barri de Los Rosales. Per tots els veïns que vivien, van ser unes hores de desesperació, d'angoixa, de patiment i molt, molt dolor. Totes aquestes persones van perdre familiars, amics, veïns, fins i tot les seves propietats. Tot, ho varen perdre tot. Del 1962 al 2012. Qué rápido el tiempo. Se pasa la vida, se lleva los sueños. He abierto la caja de aquellos recuerdos. Son perlas preciosas que guardo en mi pecho. Cariño de amigos, cariño sincero de aquellos que fueron y lo siguen siendo. Y allá donde estén les seguiremos queriendo. El paso del tiempo no puede borrar aquel gran cariño y aquella amistad que hizo de este barrio un jardín de paz, de amable armonía, amor y hermandad. Todos día a día queriendo ayudar, sin pensar en cuánto podían ganar. Guardo tantas cosas que quería contarles que en un libro entero no puedo expresarme. Mi casa, mis amigos y amigas, cierro los ojos y los recuerdo como si fuera ayer.